Hola companys, a veure, amb aquest vídeo vaig a intentar dir-vos quines passes he fet jo per convocar o proposar una reunió, un meet amb les famílies amb antelació o anticipació, el que he pres. Estic al meu correu i vaig al Drive. Primer el que vaig fer és a contactes afegir un Gmail de cada una de les famílies. Sí que potser es pot fer amb altres mails, però suposo que s'haurien d'instal·lar paral·lelament altres aplicacions. Així que com Gmail té per defecte l'aplicació Meet, doncs resultava més fàcil. Una vegada que vaig anar guardant cada un dels contactes de les meves famílies, els vaig anar seleccionant i etiquetant per crear un grup amb una etiqueta on tinc tots els alumnes de primer B, de manera que així quan també li vulgui enviar un Meet per tothom o per un grup, doncs sempre serà molt més fàcil enviar-los un mail en massa a tots. Vale. Ara seria anar amb el Drive. Ja sabeu la manera directa de fer un Meet, no? Obrir i convidar d'un en un mails. També es podria fer així, anar amb el Meet i anar convidant d'un en un. Però si voleu fer-ho amb un poc d'antelació i que els pares puguin preparar-se, aniríem a Calendar. Aquí, com veus, estàvem citats ahir, dilluns, jo tenia citats en els pares i aquesta ja està feta. Aprofitaré aquí, per exemple, que és passada. Aquí seleccionaríem, o bé, vaig a fer, sí, seleccionaríem la casella on volem fer el Meet, el dia, l'hora. Vaig a posar, per exemple, per avui de tarda, anem a fer una prova, a les 5, i el títol que li posaré és prova convocar Meet. Vale? El guardam. És una aplicació bastant intuïtiva. Aquí li dam doble clic. Està seleccionada per avui a les 5, de 5 a 6. I aquí veiem que me diu añade invitados. Jo ara li he dat doble clic damunt, añade invitados. I aquí veus que me pot sortir quines persones vull convidar jo. Si jo li dono a primer B, alumnes primer B, veus que ja me sortiria el meu paquet d'alumnes de la classe, així seria més còmode i els hi arribaria automàticament. Ara vaig a fer una prova, per exemple, amb les mestres d'infantil. Per exemple, no? Tinc dos convidats. No passa res si, per exemple, envieu i llavors se us oblida algú i el voleu afegir. També té opció llavors de doble clicar, entrar i enviar-li una altra invitació. I, a veure... Ara li dam a enviar correo a los invitados, donant aquí. I en teoria li enviaré ara una prova a dos companyes d'infantil ells rebran un mail que amb una opció a confirmar. Jo també en rebré un. Com que he convocat aquest Meet, també tindré un mail amb l'hora i el codi de la reunió, de la trobada. Bé, això en principi és el que vaig estar fent jo i les passes per poder-nos reunir en Meet. Hi ha moltes opcions, supos que pots añadir més descripcions, arxius, perquè també els hi arribi. O sigui, si volem fer, per exemple, potser un guió del que serà la reunió, els hi podríeu adjuntar, amb un arxiu, buscar-me la meva unitat, i així, a més del mail amb la cita, els hi poden arribar ja
un poquet el guió del que anirà. Bé, i això serien les passes bàsiques. Espero que us hagi servit.